Vinga a Mataró Audiovisual. Bon dia, són les 10 del matí. Benvinguts al Mirador de Mataró Audiovisual. Hòstia, aquest tocant els collons sempre a l'hora d'esmorzar. Què passa? A veure, que m'han dit que hi hagin passejant per la platja de Mataró. Feu un cop d'ull, Vinga, va, som-hi! Mataronins, feu el favor d'abandonar la platja. Encara estem a la fase 0 o 0,5, jo què collons sé a quina fase estem ja. Vinga, va! Fora de la platja, collons! No, si em faran baixar i tot. Ai, la mare que els va parir. Mira com van, sense mascareta ni res. A veure, capgrossos! L'alcalde diu que no s'hi pot estar a la platja. Sí, també va dir que vindria el Corte Inglés. Hòstia, ara sí que me l'ha fotut bé, aquest. Mira, tinc una idea, ja veuràs ara. Ara fliparan aquests, ja veuràs. A veure, capgrossos, no em toqueu els collons. Fora de la platja, només es pot estar passejant pel passeig marítim. Ja m'he cansat, vinga, va! Tots cap a casa! Me cago en l'hòstia! Vinga, va! Tots! Vinga, hòstia, me cago en l'esbarra i ni fase 1 ni fase 0 ni la... No, va parir! Ara sí que m'he emprenyat! Mama, ja vull ser policia, desactivar bombes, no potser ser espia, potser com l'Horacio el Google Superman, un gran policia, de nit i de dia, defensant la ciutat, m'he tragat totes les sèries, soc un detectiu format, analitzo ADN com el que es pren un tallat, interpreto sangs i senyes que un altre hagués oblidat, disparar un tallo joves de metrallo si ets malvat, així que vaig entrar a l'acadèmia i no era veritat, I així va ser com em van fer fora del cos, però jo vaig decidir continuar repartint justícia. Doncs aquesta ciutat necessita algú que posi ordre, collons! com loteria. Mama, ja vull ser policia, desactivar bombes o potser ser espia, vull ser com l'Horacio el